Moltes gràcies. També una de les ofertes que estan produint-se en aquests dies de Nadal i sobre els quals volem investigar és un regal, en fi, que és molt recurrent, són els calendaris. Calendaris que se regalen en uns casos i en altres. Però també volem parlar-los de xiquets, atenció, perquè estàvem parlant-los de realització, canviant-los una miqueta al terç de les informacions. Anem a veure com estava vivint en aquesta Jaima que tenia Babalà com a major protagonista i sobretot on és molt important que els emissaris de Reimax estan avui arreplegant les seues cartes i tenen avui també una emissària d'excepció. La porteu nosaltres des de Connexió. Pau, què tal? Està rebent moltes encomandes? Ui, tenen així moltíssima feina perquè mireu com està la cua de gent, de pares i de xiquets que venen així a entregar la carta Reis Mags. Bueno, els seus emissaris que són els que ara estan així a la ciutat de València. I mireu, estos amics que m'he robat, què porteu a la mà? A veure... Heu demanat moltes coses. Mario? Jo tres. Només tres? Sí, només tres. Anem a entrar a la Jaima. Un passet abans i vos presenta els emissaris dels Reis Mags. Mireu, així està l'emissari del rei Melchor, Gaspar i Baltasar. Aneu, aneu, apropeu-se. Donar-li la carteta. Endavant, Cristóbal, Andrea, Paula, Mario. Mireu, per favor, quina estampa, xiquets. Ai, que coseta. Són les patxes de Reis Mags. Escolta, que han fet molts quilòmetres per poder arribar així a la ciutat de València. I el tio va, per a fer-los el dia més còmode, per a que puguin descansar, els han muntat aquesta Jaima, que estarà així fins el dia 5. Pepa, i tots els xiquets que porten la seva carta tindran un regal. Quin? Sí, pues bueno, el que consideràvem que era el millor regal que pot fer Bioparc als xiquets, que és el passe anual, el passe verde, en el qual podran vindre durant tot un any totes les vegades que vulguin a Bioparc. Mireu, en aquests moments, què li estarà dient? Què li estarà dient al patxe, este xiquet? Mos apropem i li fiquem el micro, a veure. Què regalo aspiriro este año? Para papá no nos va a reír. Para la imagen. Pues donde he pedido... Ui, moltes coses crec que ha demanat este xiquet, no s'aclarissin molt, però anem a preguntar-li al patxe del rei Gaspar, me vas a sentar al seu costat, que és tot un honor, per cert. Però on van els Reis Mags? Hola. Hola. Van de camino, vienen de camino. Los Reyes Magos están de camino, están a la altura de África y dentro de poco llegarán aquí. Bueno, llegarán a tiempo, ¿no? Sí, sí, llegarán a tiempo, ya están casi cerca, cerca, muy cerca. Y mireu, el así, ay, que no puc, en esta caixa, así están totes les castes de xiquets que els han entregat, mireu, bueno... No se poden llegir, no? No, això se cree, des del menú, això és màgic. Moltíssimes gràcies. Pues no, ni siquiera sabemos cuántos niños han pasado aquí. Madre mía. ¿Qué te dicen los niños? De todo, me piden de todo. Si conocemos Papá Noel, si estamos, si comemos, si hemos venido con los camellos, dónde están los camellos, o sea, de todo. Te piden de todo, la verdad. A ti supongo que a vosotros lo que más os llenará es ver esa carita que estamos viendo en estos momentos de los niños cuando os conocen. Madre mía, vienen con unas caras impresionados, vienen impresionados, vienen con un miedo, vienen impresionados, vienen también alucinando. Pues os vamos a dar un saludo para los Reyes Magos, que acaben bien su viaje y que los esperamos aquí el día 5 de enero, la noche. Allí estarán, yo ya les he transmitido ya todos los mensajes y dentro de poco yo creo que al 3 o 4 ya estarán aquí ya. Están al llegar y si vosotros queréis entregar vuestras cartas, aquí también ellos estarán hasta el día 5, de 11 de la mañana a 9 de la noche. Molt bé, moltíssimes gràcies per la informació, per si algú s'havia oblidat, crec que no, que tots tenen aquesta data molt ben apuntada i l'horari. Me convida el meu company Alfons, els calendaris són un regal molt típic en aquestes dades. El cas és que els veïns d'una organització de Llíria, que es diu Edeta, estan una mequita renyits. Què passa? Uns volen fer unes obres de pavimentació, d'il·luminació, però altres no poden pagar-les. Per això han fet un calendari, han posat per a un calendari per a recaptar diners.